Bona tarda, consellera. Autoritats, arribem al final d'aquesta cinquena edició dels MedCat Days, però abans de dir a la cluenda el meu president, la feina, perquè m'ha demanat de fer una intervenció potser més específica per concloure o intentar concloure, no pretenc resumir, òbviament, dos dies de llargues converses perquè no en seria capaç, però intentar concloure el que han estat una nova edició d'aquests MedCat Days molt exitosa. Permeteu-me fer una nota personal d'agraïment en primer lloc, que sempre hi ha un punt d'emocions quan has d'agrair, òbviament, la col·laboració excel·lent que tenim sempre amb la Generalitat de Catalunya, amb el Departament d'Acció Exterior i la Unió Europea, però, diguéssim, filant una mica més prim amb el director general, amb el Gerard Vives i l'equip de Mediterrània. Abans, no sé si era la Gemma que parlava dels believers, Med-believers, no? Que és un terme que han encunyat, que ha patentat avui aquí, no? I jo diria que dins d'aquesta direcció general, que és una direcció general molt frondosa, hi ha un grup de Med-believers, no? I jo vull reconèixer la tasca de la Glòria Boudó, perquè ha empès novament per la cinquena vegada aquests MedCat Days, no? I permeteu-me també que extingui aquest agraïment a l'equip de l'IEMET, en particular a la Mariona Rico, a la Gemma Orell, òbviament, i a la Patricia del Valle, perquè clar, aquest és un procés llarg, és a dir, vam iniciar-lo el mes d'octubre, després vam estar uns mesos sense concretar, però vaja, al final doncs jo crec que ens ha sortit de manera molt, molt reeixida i ens en podem congratular, i jo vull doncs fer un agraïment personal doncs a tota aquesta gent que han permès l'organització d'aquesta cinquena edició. I avui hem organitzat aquests MedCat Days amb un clima d'incertesa, no? Incertesa a Catalunya, incertesa a la Unió Europea, i per tant només tenim sentit si érem capaços d'alinear el programa de les jornades amb les agendes que tots tenim, i sobretot amb l'agenda de la Unió Europea, la Mediterrània. Per cert, aprofito per saludar el director de la presentació de la comissió aquí a Barcelona, no? I per aquesta raó doncs vam prioritzar a focalitzar la temàtica en la lluita contra el canvi climàtic. Vam començar en un moment en què Catalunya doncs estàvem immersos en declaració de sequera profunda. Ara sembla que ho hem passat, sabem que això és transitori, és a dir, que vivim un problema estructural amb la qüestió de l'aigua, no? I inserir aquest tema del canvi climàtic en un context de múltiples crisis a la regió i de canvi en el cicle polític de la UE, doncs, que ha vingut marcat per les passades eleccions al Parlament Europeu, no? I és cert, el context regional jo crec que ha canviat enormement respecte a la darrera edició dels MedCat Days l'any passat, i aquest canvi bàsicament ve imposat per dos fenòmens o per dos factors. Un és la guerra, la cruenta guerra doncs, que estan patint els palestins de Gaza especialment, però també a Cisjordània, i que impacta de manera molt fonamental en les dinàmiques de preparació regional. Ho parlava abans amb l'Octavi. Tant que d'alguna manera afableix aquesta governança regional, n'hem de ser conscients, no? I en segon lloc, un altre factor de context regional ve marcat doncs per l'auge de les forces extremistes d'extrema dreta, que s'ha vist d'una manera molt, molt palpable en el resultat de les últimes eleccions al Parlament Europeu. Segurament unes eleccions doncs que radien o tenen una radiació, jo diria, simbòlica molt forta, perquè després hem vist que l'impacte real, de moment, pel que es va conèixer ahir, doncs és limitat d'aquestes forces. Però hem de ser molt conscients de la declinació serial. Això ho veurem en el proper cicle polític de les institucions europees. La declinació sectorial, i en particular aquí ens hem de fixar amb el Pacte Verd Europeu, doncs aquestes forces almenys intentaran incidir, no? I vaja, n'hem de ser conscients, no?
També hem de ser conscients de qüestions que ahir doncs, alguns dels ponents van comentar, no? I van aduir, com per exemple doncs, les alertes que alguns doncs, van d'una manera molt clara doncs, van marcar sobre un possible retrocés de la importància del Mediterrani Sud en la nova agenda de la Unió Europea, pel pivotatge, que aquesta és diguéssim, una tendència que ja la venim apreciant des de fa anys, no? Però pel pivotatge cap a l'est d'Europa, tot el que tingui a veure doncs, amb Rússia, la seva política d'agressió cap a Ucraïna, l'ampliació cap a l'est, i per tant nosaltres ens hem de combinar per reforçar els marcs polítics de què disposem. Quins són aquests marcs polítics? Doncs que hi situàvem la nova agenda per la Mediterrània, no? Aprovada al febrer del 2021, el Pacte Verd Europeu i sobretot la seva dimensió exterior, que és aquella part del Pacte Verd Europeu doncs, que incideix de manera més directa en la regió mediterrània i d'altres iniciatives importants doncs, com poden ser el Global Gateway. No? Tot això sent molt conscients que és possible i plausible que la Unió Europea busqui, ja ho estem veient, una aproximació més bilateral amb els països del sud de la Mediterrània en detriment d'una aproximació més regional. No? S'han vist doncs, una signatura de molts convenis bilaterals, MOUs, amb països com Egipte, Algèria, Marroc, amb el pacte... El pacte verd Unió Europea Marroc, que afecta doncs, evidentment a les energies renovables. Nosaltres, òbviament, doncs, considerem que les aproximacions bilaterals són importants, però cal no perdre de vista, i és molt important, que els reptes són comuns i les respostes també han de ser comunes. No? Aquest és el motto de la UPM, de la Unió per la Mediterrània, que com sabeu és la institució que té seu en aquest palau, aquí a Barcelona, Catalunya, i aquest també és l'esperit de la Declaració de Barcelona. I per què menciono, ara faig una mica d'ambaixador de Florença, per què menciono avui aquí la Declaració de Barcelona? Perquè l'any vinent commemorarem el 30è aniversari de la Declaració de Barcelona. I per tant, l'esperit de la Declaració de Barcelona, doncs, que ara d'una manera ha heretat la Unió per la Mediterrània, doncs, l'hem de reforçar. No? I per això, abans del 7 d'octubre, doncs, es va iniciar un procés per reforçar això, no? Per transformar la Unió per la Mediterrània i fer-la una institució doncs, més efectiva. No? I en aquest context, molts ponents han reclamat un enfortiment de la governança regional en els àmbits doncs, de medi ambient, de canvi climàtic, d'aigua, d'energies renovables, de producció alimentària, cercant una perspectiva més pluridisciplinària i integrada, com comentàvem aquest matí, que permeti abordar de forma efectiva i que es declini amb uns instruments de cooperació i de finançament amb impacte transformador. Alguns deien amb impacte transformador amb un sentit real i una narrativa que acompanyi aquest impacte transformador amb un sentit real. De fet, alguns d'aquests instruments ja existeixen i funcionen bé, però hi ha espai per millorar-ne la coordinació. I avui, per exemple, doncs, alguns d'aquests instruments han estat aquí representats. De fet, la Unió Europea ha llançat en els darrers anys alguns instruments a través de l'ENDICI i de l'Acte Exterior d'Inversions o del seu instrument, l'IFSD Plus, que no sembla que acabin de cristal·litzar del tot. Vull dir, són, però no acabem de veure exactament quin és aquest impacte transformador i aquests instruments, perquè aquí estem parlant de molts milers de milions d'euros, almenys quan la Comissió Europea doncs, ho va anunciar, sí que poden tenir realment un impacte molt, molt transformador als països de la regió. No? En aquest context, els Midcap Days també han abordat una qüestió prioritària, com són les noves governances a la Mediterrània, que no deixa de ser una resposta urgent a la debilitat que abans mencionava, aquesta debilitat de la governança regional i justament davant d'una dinàmica intergovernamental creixentment més difícil. Això ho veiem, doncs, i ho han comentat molts dels ponents, perquè hi ha nous conflictes, hi ha vells conflictes doncs, que han reemergit, conflictes doncs, que s'han reforçat i, per tant, això vol dir que la cooperació entre els estats es fa més difícil. Per això la
la debilitat de la governança regional, i per això nosaltres parlem de noves governances. No tant com una manera de substituir aquests esquemes per uns esquemes nous, sinó com una manera per reforçar aquesta governança regional. I per tant, doncs, com una de les conclusions de la taula de la sessió que hem celebrat aquest matí, i amb això ja acabaré, crec que podem, doncs, anunciar que hi ha un consens molt, molt ampli entre els ponents i també entre els participants de la sala per llançar aquesta nova aliança de centres d'investigació i investigadors, perquè en alguns països no trobarem aquests centres d'investigació, que recerquen sobre la cooperació territorial i les noves governances. Aquesta és una iniciativa que no rivalitza amb els processos que ja existeixen, doncs, per constituir o articular una estratègia macroregional a la Mediterrània. Hi ha un procés polític que, a més, doncs, la Generalitat té la sort de poder liderar amb altres territoris, i nosaltres el que volem impulsar és un track, diguéssim, acadèmic, no? Un track acadèmic, que potser no sona molt, molt de sex appeal, però la idea, diguem-ne, és reforçar aquesta iniciativa que, amb tant encert, doncs, els darrers temps la Generalitat ha liderat, i esperem, doncs poder-ho fer amb la complicitat de tots els que avui estaven a la taula i, evidentment, de totes les institucions aquí present. És un nínxol, sí que existeixen xarxes d'investigadors en l'àmbit euromediterrani amb moltes temàtiques, però concretament en aquesta, doncs, no existeix. Per tant, entenem, doncs, que tenim un espai, un camp per recórrer, i esperem, doncs, que en les properes setmanes, els propers mesos, doncs, ja donarem els primers signes de caminar. I això és tot. Agrair-vos novament doncs, la vostra participació, la participació de tots els ponents, i ara sí que després d'aquesta falca, doncs, procedim a la cloenda institucional, i li demanaria al president executiu de l'IEMET, l'ambaixador Florença, que ens dirigís unes paraules. Gràcies. Bé, jo seré breu, perquè ja ha avançat i hem sentit moltes intervencions. El que passa que han sigut totes tantíssim interessants que, a pesar que era llarg, a mi la veritat és que se m'ha fet curt. Per tant, bé, espero que hagi sigut una mica el cas per tots vosaltres. Però en tot cas, bé, el que sí vull fer és un parell de petites reflexions, perquè el Roger ha complert bé l'encàrrec, doncs, de fer-nos el resum i les conclusions del que hi ha avui. I no puc deixar d'insistir, però, en el fet de que, bé, des de l'IEMED ens sentim molt satisfets de com ha anat tot aquest exercici. Agraeixo moltíssim a la consellera Serret la confiança que ha depositat a l'Institut per tirar endavant aquest, diguem-ne, projecte, i també, doncs, perquè ens sentim contents d'haver pogut complir l'encàrrec que ella ens va fer fa un temps d'impulsar aquest projecte que pot ser esplèndid de la macroregió. Per tant, bé, doncs, anirem avançant. Li he promès que li enviarem, a més, papers, però que es fonamentaran en gran part en el que aquest camí que ja hem anat fent, i amb la participació i col·laboració de tots els que, doncs, han participat en aquesta nova edició dels Mercat Days, no? Jo diria que independentment del contingut que resumit o sintetitzat el Roger, destacaria la gran participació, la varietat de la participació, i que, diguem-ne, això va creant una comunitat que es va lligant, de gent de molt diferent origen, des de les institucions, del propi enviat especial per la Unió Europea pels temes mediterranis, o bé, doncs, a les autoritats de diferents països, a diferents nivells, de les regions, doncs, del Marroc, per exemple, a institucions de recerca, com les que hem tingut avui en la primera sessió del matí, com a les institucions que duen a terme, doncs, projectes aplicats. Ens hem centrat aquest any en tema mediambiental i en tema de l'aigua. És veritat que influïts una mica pels episodis de sequera extrema que hem tingut, però és que quan no hi ha sequera, llavors hi ha aiguats. I per tant, doncs, és un tema cabdal en el que hem volgut incidir.
A part de mostrar aquesta satisfacció i, òbviament, doncs, donar les gràcies als que hi han col·laborat de l'IEMET, el Roger recordava, òbviament, la Mariona Rico, la Gemma Ubarell, la Pati i, òbviament, el propi Roger Albinyana, doncs jo crec que han fet una bona feina i ens n'enorgullim. Ara entrem en una nova etapa. Aquesta és potser la cosa principal que volia dir-vos. No? En l'etapa que acabem de tancar o que està a punt de tancar-se i que li queda un parell de mesos, de vida, el tema mediambiental ha estat molt present, no? I bé, potser sota el lideratge, entre altres coses, de molta altra gent, però doncs, de la senyora von der Leyen, doncs, es va llançar el Pacte Verd Europeu el 2019, es va adoptar la Llei Europea del Clima el 2021, fent que l'objectiu de la Unió Europea de zero emissions netes de gasos d'efecte hivernacle l'any 2050 sigui jurídicament vinculant i establint un objectiu d'emissions pel 2030, o es va aprovar el paquet de mesures Fit for 55 per treballar per aconseguir aquests objectius i tantes altres coses que s'han estat incloses, no només en l'agenda mediterrània, que era potser d'una tradició una mica més estrictament socioeconòmica en un sentit tradicional, hem inclòs aquestes noves emergències. Ara entrem en una nova fase, després de les eleccions al Parlament Europeu, i no només en els parlaments nacionals, i jo diria molt especialment les pròximes eleccions a França. És a dir, probablement això és possible que vagi fent taca d'oli i que entrem en una fase, diguem-ne, bé, no sé, per dir-ho així, com a mínim, doncs, amb un caire més conservador. I ja crec que aquí hi ha riscos importants, sobretot en el tema euromediterrani. I aquesta és una petita reflexió que vull apuntar breument, perquè pot tenir un impacte important en les relacions nord-sud mediterrànies. Ho hem vist ja, com han sigut, per exemple, les votacions a Nacions Unides amb els temes de la guerra d'Ucraïna, que els països del sud, doncs, acusaven de bé que no se'n sentien solidaris amb la resta d'europeus, que era una guerra doncs, que era aliena a ells i entre els europeus. I des d'Europa la veritat és que ens vam, diria, escandalitzar una mica, dir, home, podrien ser una mica més solidaris, no? Però és que quan ha vingut la guerra a Gaza, amb centenars de, vaja, milers i milers de morts, etc., que anava amb una xifra que anava creixent de dia en dia, bé, doncs estava claríssim, com alguns d'ells havien expressat, que semblava que els morts doncs, palestins no valien igual que els morts ucranians, no? I que doncs, ells veien que doncs, la llau de refugiats ucranians trobava totes les facilitats i la llau doncs, de refugiats sirians, per exemple, doncs, es buscava tots els impediments perquè com a més a prop doncs, fos, en tot cas, més enllà de les fronteres amb Turquia. Per tant, diguem-ne, estem en un punt en què aquestes accions estan tenint ja, i ho hem vist tant en les votacions a Nacions Unides com en molts altres aspectes, un impacte en les relacions euromediterrànies. I per tant, és un tema que jo crec que hem de prestar especial atenció. I jo crec que, efectivament, els 20 anys de la Conferència de Barcelona el 2095 és una bona ocasió per recordar aquells principis d'interès comú i mirar de convèncer en els nostres amics, socis i col·legues del sud de que, a pesar de tot, no s'equivoquin. És a dir, el seu món de progrés no està en altres models que els puguin fer senyals de veure si se'ls apropen cap a ells. El model xinès o el model rus estan cada vegada més presents en tota la zona, que la seva via de progrés és en l'associació amb Europa. Potser pot semblar una mica, diguem-ne, que ens ho mirem des de nosaltres mateixos. I jo crec que, sincerament, no. Fa molts anys que em dedico a la cooperació euromediterrània i potser inclús massa de vegades acostumat a veure-ho amb els ulls del sud.
i vist amb els ulls del sur. Tenim una gran responsabilitat de convèncer-los que la seva millor opció de progrés és en l'associació euromediterrània sense deixar-se portar per altres cants de sirena que els foren enormement perjudicials, perquè està claríssim que no és el model autoritari que es perpetués per sempre el que pot senyalar la seva via de progrés, sinó un esperit molt més de coparticipació amb el conjunt de la seva societat civil, de les seves institucions i amb els seus socis permanents del nord. Bé, aquesta és una petita reflexió en quant, diguem-ne, lo delicada que és la situació en la que estarem entrant en aquest nou període després de totes aquestes eleccions i fins que aconseguim també convèncer els nostres conciutadans del nord de no agafar viaranys equivocats i que també la nostra via de progrés no és amb un esbiaix més cap a la dreta, que no condueix a res de positiu, sinó allò que ha sigut el mainstream, diguem-ne, no? De progrés econòmic, social, cultural, etc., europeu, que ha sigut pues, a partir de les tradicions de llibertats, etc., i que han portat el progrés econòmic de tota la construcció europea durant els últims 60 anys. Bé, no vull abundar massa més en tot això. Jo crec que en el que hem vist avui, sí que jo crec que una cosa que voldria dir com a petita síntesi és allò que de vegades diem, no? Pensar global i actuar local. És a dir, avui jo crec que això hi havia una manifestació molt clara de que en aquest intent que s'està, diguem-ne, congriant de construir una macroregió, a més, perquè quedi clar les governances a multinivell que puguin impulsar aquesta cooperació euromediterrània, hi ha d'haver un pensament apoyat doncs, en el pensament, diguem-ne, científic, per dir-ho així, de la recerca, i per això doncs, hi han participat avui i ahir doncs, quantitat d'instituts de recerca, institucions, etc. Però després actuar concretament sobre el territori, aquí i a tot arreu. Vull dir que hem vist avui alguns casos notables i hem vist com se'n desprèn d'aquests casos, per exemple, podríem agafat avui el tema de l'aigua, com podríem haver-ne agafat d'altres. Veiem que, a més, l'execució dels projectes sobre el territori pot ser susceptible de programes de cooperació que siguin profitosos per tots els diferents partícips, no? I que probablement doncs, aquest marc d'actuació, si l'arribem a institucionalitzar de la macroregió, doncs anirà construint positivament en tot això. Bé, res més, pensem global i actuem localment, però sabent que ho fem en un marc de cooperació al voltant de tot l'esquema euromediterrani. Moltes gràcies per la vostra atenció, sobretot moltes gràcies per la vostra participació i pel vostre, jo diria inclús, entusiasme en tots aquests projectes euromediterranis en els quals continuarem. M'agrada molt de passar-li la paraula al delegat de la Comissió Europea, aquí a Barcelona, Manuel Chapiro, per després escoltar les paraules finals de la consellera Serret. Moltes gràcies a tots. Consellera, president, director, autoritats, ladies and gentlemen, l'enhorabona d'entrada a la Generalitat i a l'IEMET i altres socis també per una altra gran edició de MedCat Days. La comissària europea Ferreira ho va expressar amb tota claredat. Necessitem més, no menys, cooperació mediterrània. I el canvi climàtic n'és un exemple paradigmàtic. Els debats que s'han produït aquí són encara més rellevants ara que la UE entra, com s'ha dit abans, en una fase de transició i de nou cicle polític.
De manera que el resultat d'aquestes discussions, d'aquests Mercat Days, sense dubte ajuda a preparar la següent fase o cicle polític que estem preparant ara mateix a Brussel·les. Cada any, Mercat Days a mi em permet implicar a diversos departaments de la Comissió Europea, en aquest cas ha sigut la Direcció General de la Política Regional, també la Direcció General d'Acció Climàtica, el Servei d'Acció Exterior, amb un representant ahir, el Patrick Simonet, i també la Direcció General de Veïnatge. Els agraeixo la seva aportació i estan tots molt interessats en les vostres experiències i propostes. Del que no hi ha dubte és que la regió mediterrània ha de continuar sent un model d'adaptació i mitigació, i encara més avui, amb els conflictes que tenim, el canvi climàtic, especialment si volem assolir el nostre objectiu de neutralitat climàtica al 2050, un objectiu que hem recollit des del 2021 a la legislació, com s'ha esmentat abans. Aquests dos dies hem vist realment l'efecte real i potencial d'aquest repte, la lluita contra el canvi climàtic i la sequera, amb un èmfasi en la cooperació territorial a la Mediterrània. Prenent una mica, i això seria el meu primer punt, prenent una mica de perspectiva, taking a step back, pel que fa als reptes majúsculs que hem d'afrontar. Sabem que la regió mediterrània s'escalfa un 20% més que la mitjana mundial. En trobem les tràgiques conseqüències davant dels nostres ulls, en els 1.300 o més peregrins que han mort fa poc en l'onada de calor a l'Aràbia Saudita. I la situació no millorarà pas en el futur proper. Segons la contribució de 2022 de l'IPCC, el grup intergovernamental d'experts sobre el canvi climàtic de les Nacions Unides, l'escalfament mitjà anual previst a la Mediterrània a final de segle està en una forquilla entre el 0,9 i 5,6 graus centígrads respecte de les dues últimes dècades del segle XX, segons l'escenari. Per a algunes de les regions més vulnerables i amb un nivell de renda inferior a la mitjana, això podria suposar un cost de més del 6% del PIB. Consequentment, tota la regió mediterrània és vulnerable, com l'hem vist aquí, i s'enfronta a riscos significatius a causa del canvi climàtic, com a l'escassetat d'aigua, el stress hídric, com s'ha dit abans, els riscos de les zones costeres, l'erosió i la intrusió salina, els incendis forestals, la pèrdua de biodiversitat dels ecosistemes terrestres i marins, així com riscos per a la producció i la seguretat alimentàries, la salut humana, el benestar i el patrimoni cultural. Al cap i a la fi és també un tema d'autonomia estratègica de tota la zona. I sabem que l'aigua, per exemple, és un bé comú, però que tenim conflictes i que no és tan senzill solucionar-ho. Ja s'ha dit abans, però cal repetir-ho, la conca mediterrània és un hotspot, un punt calent del canvi climàtic, ja que el nivell d'exposició de la societat humana i els ecosistemes al canvi climàtic hi és especialment alt. I la UE és plenament conscient que, de resultes d'això, tota la regió euromediterrània s'enfronta a grans reptes, reptes socioeconòmics, reptes socioculturals, reptes ambientals i tecnològics. I molts dels problemes actuals de la Mediterrània, en aquests sentits, i com ha dit el director de l'IEMED, són comuns. Per qual cosa
cal que defensem solucions comunes també, en particular perquè fa a l'acció climàtica. Sobre la cooperació interregional, la cooperació és una eina poderosa per lluitar no només pel canvi o contra el canvi climàtic, sinó també contra el declivi econòmic, l'atur i o la despoblació segons els països considerats. La UE, doncs, continua proporcionant un paquet ambiciós d'inversions en programes de cooperació a la Mediterrània. La comissària Ferreira va mencionar els 2.000 milions d'euros que dediquem a 17 programes de cooperació en la conca mediterrània. El programa Interreg Euromed, el programa Interreg NextMed, que és amb estats membres i 8 països socis de la riba sud de la Mediterrània, i també altres eines com la missió sobre l'adaptació al canvi climàtic d'Horitzó Europa. Més de 300 regions i municipis s'han compromès a dins d'aquesta missió a impulsar mesures innovadores d'adaptació i resiliència climàtica. Treballem directament amb aquestes ciutats i amb d'altres per facilitar l'accés al finançament, que és, com hem vist també, un dels factors determinants, si no el més decisiu. Aquí destacaria també tot el Smart Specialization Strategies, les nostres estratègies d'especialització intel·ligent que fomentin la innovació i facilitin el seu finançament. Catalunya compta amb un model d'agenda compartida amb altres regions, ben singular, en el marc de RIS3CAT, orientat a combinar i trobar sinergies, que és el que hem de fer amb els fons públics. Per exemple, FEDER, Horizon, Next Generation, fons nacionals, estatals, regionals i locals. I impulsant també l'acció col·lectiva, per exemple, en matèria d'escassetat de l'aigua o d'aigua. En termes de cooperació, crec que tenim feina per endavant, especialment pel que fa a la cooperació nord-sud o sud-nord, com també s'ha esmentat. Ahir es va parlar de moltes associacions estratègiques o bilaterals prometedores amb Marroc, amb Algèria, amb Egipte, amb Jordània, entre d'altres. Però és cert que totes aquestes associacions necessiten una inversió enorme. Tercer punt, perquè fa la sequera i l'escassetat d'aigua. Sabem que la regió mediterrània és una de les més vulnerables davant de les sequeres més intenses i més freqüents com a conseqüència directa del canvi climàtic. A més, són els principals sectors econòmics de la zona, agraris, pesquers, forestals, turístics i sanitari, i les regions menys desenvolupades de la Mediterrània que pateixen més, que són els més vulnerables als forts riscos climàtics d'aquesta regió. Així doncs, tal com es va dir a la COP28, també cal incorporar-hi un element de justícia climàtica. L'informe de l'IPCC del 2023 identifica com un risc fonamental per a la regió mediterrània la qualitat i també la disponibilitat, tant d'aigua superficial, de fet, com subterrània. Segons el Centre de Recerca de la Comissió, hi ha efectes greus que ja es poden observar al nord d'Àfrica, les regions costeres d'Espanya i la majoria de les illes del Mediterrani, entre d'altres. I nosaltres vam fer, amb l'ajuda d'Octavi, aquí també un informe polític sobre aquest tema per preparar millor. Jo crec que aquestes jornades ho fan també la contribució directa a la propera comissió i les seves prioritats. L'escassetat d'aigua, a més, pot ser una enorme font de tensions que comporta la gestió dels recursos hídrics o l'estrès hídric, en què hi ha interessos sectorials enfrontats i disparitats regionals que eventualment poden agreujar tensions polítiques. D'aquí la importància d'una voluntat política comuna, d'una cooperació entre científics
i d'alguns projectes Interreg o projectes Interreg, com ara Aguamod, que promou una gestió de l'aigua integrada entre diversos països que caldria replicar i extendre a una zona geogràfica més ampla. Per concloure, el debat d'ahir i d'avui s'ha fet evident que cal un plantejament holístic, cooperació multisectorial, cooperació multinivell, whole society approach, plantejament de tota la societat en conjunt, tant per a la mitigació com per a l'adaptació. Cal pensar en mesures com ara la reutilització d'aigua, el tractament o recuperació de residus, la desalinització, quan sigui possible, el preu de l'aigua, els transvasaments, l'innovació, la cooperació interregional. S'ha parlat molt de bones pràctiques, les zones marines i oceàniques d'Itàlia, la transformació de boira en aigua fresca al Marroc, el tractament d'aigües pluvials i residuals a Turquia, la millora de la gestió de les aigües d'oasis a Tunísia, també el sanejament i retorn de les aigües a l'àrea metropolitana de Barcelona o el Catalan Water Partnership, entre d'altres. El nostre reconeixement també des de la Comissió Europea a la Generalitat per liderar, entre d'altres, l'Associació Mediterrània d'Acció pel Clima amb representants de 14 regions d'Àfrica, Austràlia, Europa i Amèrica. Jo l'he destacat molt a Brussel·les com un exemple de millor pràctica. En aquest mateix esperit, el programa Euromed, que hem esmentat diverses vegades, acaba d'obrir aquest mes de juny una convocatòria de projectes centrats en l'escassetat d'aigua i la reducció de residus en les illes i zones rurals i de muntanya de la regió mediterrània. Un altre repte, a banda de la cooperació holística i multinivell, és la necessitat de reforçar, i això és feina nostra des de la Comissió, les sinergies i la coordinació entre els mateixos programes de la UE per tal de maximitzar-ne els efectes. La plataforma MedLab, mencionada per la comissària, és un bon punt de partida. També treballem en Prima, activament, Prima, que ajuda, com s'ha dit abans, a generar idees, coneixement i també trobar i aplicar solució multisectorial. I en parlava Octavi abans, molt abans, fa unes setmanes, del concepte, crec que és Nexus, per integrar totes les solucions possibles. La Unió per la Mediterrània també està abordant aquestes qüestions heads-on. Així doncs, tenim voluntat, tenim recursos i encara hi ha marge per incrementar la cooperació. Tal com va dir la comissària Ferreira, cal que els actors nacionals, regionals, locals es facin seu aquest repte i prenguin el lideratge. Nosaltres, des de la Comissió Europea, continuarem donant tot el nostre suport. Moltes gràcies. Molt bon dia. I disculpeu perquè parlem d'aigua i m'heu fet vindre molta set. Permeteu-me començar amb les salutacions al president executiu, el senyor Florensa, ambaixador Florensa. Moltes gràcies, com sempre, a l'IEMET en el seu conjunt. Després, en el discurs, ja concretarem també, perquè els equips que fan possible MedCat Days mereixen tot el reconeixement. També el director general Vives, no? Per part dels equips també d'exteriors. Permeteu-me saludar també el senyor El Abdi, el president de la regió Rabat-Saleh-Kenitra. Benvingut, no? I molt contenta, i ens vam veure avui també. També la vicepresidenta de la regió Tànger-Tetuán, a l'Oceima, la senyora Almansuri, senyor Shapiro, com sempre un honor tenir també aquí la representació de la Comissió Europea i saludant també la resta dels càrrecs, representants, no?, de diferents xarxes i amics i amigues.
Moltes gràcies a tots els que heu fet possible, no només des de l'organització, també des de la participació, sobretot, i enriquint el que ha sigut aquesta cinquena edició dels MedCat Days. Intentaré anar ràpida perquè anem amb retras i és l'hora de dinar. Per tant, ja s'ha dit, no?, molt contingut en les conclusions que ens ha aportat el senyor Albinyana, també en qui m'ha precedit en aquesta cloenda, el senyor Florencia i el senyor Sapiro, però intentaré anar ràpida amb algunes idees força que sí o sí els volia transmetre en aquesta cloenda. Primer, com dèiem, agrair sobretot als equips que ho han fet possible, aquesta cinquena edició, des d'exteriors, no?, focalitzant sobretot en la Direcció General d'Afers de la Unió Europea i tots els equips de xarxes i que són els que impulsen aquesta dinàmica mediterrània i euromediterrània, també evidentment a l'IEMET, no?, i congratulant-nos de que sou aquest centre neuràlgic, no?, en l'ecosistema mediterrani aquí a Catalunya i sou capaços també de plegar tot un munt de referents del Mediterrani a casa nostra i sobretot també a totes les persones que han sigut ponents i que han aportat la seva experiència i han aportat també el seu criteri en els diferents taules i en els diferents debats. Evidentment, a tots els assistents també, que no només avui esteu contribuint amb aquesta visió mediterrània, sinó que, i aquest és l'objectiu, en el dia a dia, en els diferents espais i des de les diferents responsabilitats, i si em permeteu, des dels diferents barrets, tots anem sumant a aquesta visió cada vegada més mediterrània de la nostra societat i en el pas, no, en el cas que ens toca també de la pròpia Unió Europea. Per tant, aquests dies hem compartit experiències, hem compartit sobretot expertesa i aquí celebrar moltíssim aquest anunci, no, d'aquesta aliança de centres d'investigació per avançar, no, en com podem posar més know-how, més criteri, més sapiència a tot el que és la governança en el Mediterrani, perquè hi ha sigut, no, constatació, i tots ja ho han dit abans, tenim molts reptes comuns i necessitem posar en comú tots els actors des de tots els àmbits per trobar les respostes també comunes. I aquí l'emergència climàtica és una de les banderes d'aquests reptes comuns que necessitem treballar conjuntament per aconseguir més resiliència a les nostres societats i perquè la Mediterrània sigui capaç de fer front a tots els reptes, perquè si no fem front al repte climàtic no serem capaços tampoc de fer front als reptes socioeconòmics, als reptes demogràfics, també als propis reptes geopolítics, perquè volem més prosperitat, volem més pau i volem que els joves arreu de la Mediterrània tinguin visió de futurs, tinguin optimisme i esperança en el futur. Per tant, necessitem construir nous models, necessitem construir noves narratives en positiu sobre la Mediterrània. I necessitem treballar la Mediterrània a tots els nivells. Necessitem treballar la Mediterrània a nivell d'estat, sí, però també a nivell de governs regionals, necessitem treballar Mediterrània a nivell de governs locals, a nivell de societat civil i també en tots els espais multilaterals, la Unió Europea i també a nivell de Nacions Unides. I aquí, per exemple, també contribuïm, no?, amb aquesta perspectiva global, celebrant aquest partenariat mediterrani d'acció climàtica, no?, amb actors d'arreu del món i que també enllaça amb altres treballs que fem, com per exemple aquestes contribucions en aquest tractat internacional, no?, contra la contaminació de plàstics, en la qual també volem participar activament perquè el Mediterrani és un dels espais més afectats. Per tant, volem contribuir, volem fer xarxa. Volem fer xarxa per reforçar relacions, per reforçar aliances, però amb uns valors i amb uns criteris. Valors de respecte mutu, valors de benefici mutu, de prosperitat compartida i valors que ens portin a tots a posar les persones, les vides de les persones, al centre de les decisions. I per tant, aquesta ambició de governança multinivell en què, no, volem lligar tots aquests diferents actors, el que volem simplement és com acostem més les decisions a la ciutadania, com fem decisions més adaptades a les especificitats i les necessitats de la ciutadania a tota la Mediterrània, perquè és necessari, perquè és urgent i perquè ja hi ha hagut massa, drama en el Mediterrani en els últims anys.
Per això agraïm tota la feina de les xarxes europees que existeixen, de tots els programes, de totes les empreses, organitzacions de la societat civil que hi contribueixen. Aquí especialment vull citar també la CRPM o MedCités. I sobretot volem continuar contribuint a fer sinergies. En aquestes jornades s'han, a través de les diferents testimonis, experteses, com dèiem, intentem aportar solucions, intentem aportar visions, intentem aportar esperança. I això ho fem a tots els nivells, a nivell tècnic, però també ho hem de fer i necessitem fer-ho a nivell polític. I d'aquí que necessitem, des del nostre punt de vista i com a govern de Catalunya, continuar i volem continuar treballant perquè aquesta Mediterrània, aquesta àrea geogràfica estratègica i natural de desenvolupament del nostre país, sigui també prioritària arreu i, per tant, també en les polítiques europees i, com bé dèiem, en el nou mandat que encetarà la pròpia Unió Europea, perquè volem i mereixem una Unió Europea amb una perspectiva mediterrània arrelada i que sigui una prioritat en les diferents polítiques. En aquest sentit, l'ambició de la macroregió mediterrània, perquè és molta ambició, en som conscients, no és un repte fàcil en cap cas, però creiem que és imprescindible, perquè volem que hi hagi aquesta visió, aquesta mediterrània, que sigui un espai de vida i obert, perquè no volem que la Unió Europea només centri la visió sobre el Mediterrani i prioritzi aquella visió de la Unió Europea com a fortalesa i que el Mediterrani sigui un espai tancat i que el Mediterrani sigui un espai on hi ha mort i violació de drets humans. Volem un Mediterrani amb oportunitats per a tothom. Volem una Mediterrània que sigui oberta, en positiu, cohesionada. Ahir ho deia, la missió, la nostra missió, la nostra visió com a Catalunya d'aquest espai europeu i mediterrani és de construir una Mediterrània més cohesionada, més integrada, més influent, més ambiciosa, si cal, també, però que avanci, sobretot, cap a la millora de la qualitat de vida de les persones que hi viuen, de la ciutadania. Som mediterranis, és el lema d'aquests MedCat Days. I com dèiem, la Mediterrània i la Unió Europea creiem i estem convençuts que el seu futur va de la mà. I per tant volem una Unió Europea i una Mediterrània més verdes, més innovadores, socialment justes i, com dèiem, amb aquesta prosperitat compartida i pau. I no hem de perdre mai de vista aquest objectiu, malgrat els canvis de contextos, malgrat els canvis polítics en els diferents espais o regions. La ciutadania, el conjunt de la ciutadania, el conjunt dels actors implicats en el futur, en el present i el futur de la Mediterrània, no hem de perdre mai de vista quin és l'objectiu que volem per la ciutadania que vivim en aquest espai estratègic, no només per Europa, sinó a nivell global. Per tant, i acabant, només em queda dir que moltes gràcies de nou, però sobretot per molts anys més de MedCat Days, perquè continuï sent aquest espai per donar empenta a totes aquestes visions i a totes aquestes oportunitats de desenvolupament, de futur i de prosperitat compartida al Mediterrani, perquè en el fons ens hi va la vida a massa gent. I volem vida per tothom. Moltes gràcies i molt bon dia.